en aquest cas del sector sanitari, en aquest cas una concentració que s'ha convocat en el dia d'avui per denunciar una sèrie de qüestions que tenen a veure amb aquest personal, el que ens atén quan anem a l'hospital i als centres, en aquest cas de salut hospitalaris. Volem parlar amb el responsable de CECIF, l'Héctor Salas. Bon dia, què tal, com anem? Bon dia, què tal? Molt bé. Doncs explica'ns una mica quines són les principals reivindicacions. Em deies que quedi clar que és una reivindicació conjunta, no? És una reivindicació conjunta amb els diferents organitzacions sindicals de l'àmbit de sanitat que s'està negociant a Madrid. És per el tema de l'Estatut Marc. I què és això? Anem de manera... Sí, és una normativa que s'aplica a tot el personal sanitari que som els estatutaris dels hospitals públics de tota Espanya en general, i aquí també aplica a Catalunya. Llavors ens portem més de 2 anys de negociació i no veiem cap tipus d'avanç. Llavors ara nosaltres ja portem diferents concentracions i ara és hora de que entre tots els que estem negociant, veient que no hi ha cap tipus de modificació, doncs reivindicar conjuntament diferents qüestions, com pot ser la reclassificació del personal de tot l'àmbit sanitari en el seu grup que correspon, amb una remuneració, com pot ser també la jubilació parcial anticipada, una jornada de 35 hores setmanal, entre altres. Expliquem, anem pas per pas, amb això de la nova classificació professional amb aquesta adequació retributiva. Quina és la situació actualment? Perdona? Quina és la situació actualment? La situació actualment és que necessitem que es reclassifiqui el personal en el seu grup que correspon, perquè ara actualment no estem en el puesto que pertoca. Per posar un exemple, aquí la infermeria en general no està en el grup que correspon. Això repercuteix tant econòmicament com inclús en un tema de funcions. Llavors s'està mirant a veure que tothom estigui en el grup que correspon, donat que aquí en tot el territori em regim per una reclassificació MECES-MECU. Llavors necessitem que se'ns posi el grup que correspon. Explica'ns, clar, aquesta situació fa, suposo que els ànims, per dir-ho així, d'anar a treballar no són els mateixos, no? Entre d'altres qüestions. No, clar, al final el problema és que la normativa que tenim vigent ja és del 2003, és relativament antiga, no ha rebut cap tipus de modificació. Llavors, passat més de 20 anys, i això necessita adequar-se a la situació actual. Parlaves també d'aquesta jubilació parcial i avançada, anticipada. Sí. Què succeeix ara mateix? Doncs el que succeeix és que els professionals sanitaris, la nostra edat de jubilació és la que marca l'Estat, que són actualment 67 anys. Llavors, donada la nostra casuística de penositat, toxicitat, no? Pel nostre puesto de treball, al final nosaltres tenim torns de nit, treballem caps de setmana, festius, és un torn 24/7. Nosaltres no tenim opció com altres grups o sectors, no? Com pot ser policia, bombers, per complir aquesta jubilació, i nosaltres el que sí que tenim és un desgaste en aquest sentit, perquè ens seguim jubilant als 67 i la nostra casuística diària és molt diferent. Entenc. Suposo que també hi ha una qüestió de física, no? En moltes de les feines dels sanitaris hi ha una qüestió física important, agafar pesos, etcètera, no? Claro, és física, és un tema de torns també, de nocturnitat, és un problema també en quant a l'exposició que tenim de diferents tipus d'agents infecciosos, químics, bioquímics. Clar. Entenc la situació. I la millora de la jornada laboral i la reducció de 35 hores setmanals va per aquesta línia també, no? Exacte. Actualment el problema que ens trobem és que a diferents comunitats autònomes tenim diferents jornades i setmanals. Llavors el que estem intentant és
marcar una línia de dir que tothom amb la mateixa condició laboral com a estatutari i professional sanitari, tothom estiguem en la mateixa jornada laboral. Llavors s'ha establert aquestes 35 hores, donat que hi ha molts territoris que ja les compleixen i d'altres no. Nosaltres aquí a Catalunya, per exemple, no la complim. Quines comunitats, per exemple, sí que compleixen? No sé si t'enganxo ara aquí. Ui, doncs m'has enganxat, però ara mateix em ve a la ment, per exemple, La Rioja. I diria que Madrid també. El problema que tenim és que com la sanitat està extrapolada a les comunitats autònomes, no? Ara no em surt la paraula. Les competències, sí. Exacte, les competències. Doncs el que es busca amb aquesta modificació de l'Estatut Marc, que és la llei que ens regeix a tothom, és que tinguem moltes competències per igual, perquè hi ha molta diferència entre diferents territoris. I per tot plegat feu aquesta mobilització aquest dimarts 16 de setembre a les 11 del matí davant la porta de l'Arnau, no? Exacte, davant de la porta de l'Arnau de Vilanova, donat que hem iniciat aquestes concentracions amb les altres organitzacions sindicals per fer concentracions per cada centre, en el centre més representatiu de totes les províncies. Aquesta situació, suposo que aquí també té molt a veure amb l'usuari. És a dir, aquestes suposo que de millores també les demaneu per millorar l'atenció, entenc. Clar, al final, tot el que sigui beneficiós pel propi professional que està oferint aquest servei, això també repercutirà en l'usuari final, no? Amb el pacient que arriba al centre, perquè al final tota aquesta casuística repercuteix al professional que és qui està oferint aquest servei. Sí, clar, és evident. Em deixes, Héctor, que et pregunti una cosa? Per exemple, amb el tema de les llistes d'espera. Ahir fèiem la pregunta als oients sobre quanta gent tenia alguna cita en llista d'espera. Una situació que suposo que depèn molt de la quantitat de plantilla que hi hagi. Si hi ha menys llista d'espera és perquè hi ha més professionals que puguin atendre aquests ciutadans, no? Mira, la cosa el resultat va ser el següent. Un 50% deia que tenia cites mèdiques pendents en llista d'espera. Per tant, la meitat de la població que va contestar que va ser prou deia que estava en aquesta situació. Suposo que també una de les reivindicacions és que hi hagin jubilacions, però que aquestes jubilacions es vegin duplicades, no? Clar, el tema de la jubilació és per la salut del propi professional. Llavors, el que també s'està mirant és que de la mateixa manera que tinguem una jubilació anticipada i parcial, no?, per un coeficient reductor, que d'alguna manera també es pugui cobrir amb un personal per no desatendre l'usuari, perquè el problema de base amb les llistes d'espera és que no hi ha professionals com per donar aquesta cobertura. A més, el professional està molt desgastat, no?, amb tota la casuística. El problema és que al final acabem nosaltres patint i amb unes malalties, no?, com per exemple el síndrome de burnout, i això també repercuteix. Perquè, clar, nosaltres callem, això genera que no hi ha professionals per cobrir, ja, a més, són poquets professionals, necessitem més plantilla, que això també ho estem reclamant, i és un bucle. Curiositat, simplement, què és el síndrome de burnout? El síndrome de burnout és un síndrome que es genera per 3 factors diferents, i el que fa és que el propi professional és un esgotament tant físic com emocional. I això és el que fa que un no pugui rendir més, no?, que arribi al tope, no?, diguéssim. Arriba al tope, es crema, no?, burnout, es crema, peta, i això desemboca amb una baixa, una baixa mèdica. Clar, ara ho he entès, burnout, no és un cognom, és el fet, entenc. Sí. Doncs hem parlat amb Héctor Salas, que és responsable del CSIF aquí a Lleida, li agraïm que ens hagi atès. Recordem, avui, si aneu a l'Arnau, veureu que els professionals a les 11 del matí sortiran a la porta i faran aquesta concentració demanant que se'ls escolti pel bé d'ells mateixos i pel bé dels usuaris. És una mobilització conjunta dels sindicats majoritaris i dels sectorials i bé, esperem que pel bé de tots, d'una manera o d'altra, siguin escoltats. Héctor, que moltes gràcies, que vagi molt bé, fins la propera. Adéu-siau. Gràcies a vosaltres.